A Reus, després de 3 anys, s'ha recuperat la manifestació de l'1 de maig, impulsada pels sindicats alternatius i els moviments socials anticapitalistes. Degut a la pandèmia, ha tingut un format estàtic, amb 5 parlaments i l'actuació musical dels grups Tubab, Terra Ferma i la cantant Paula Llaurador. Des de la plataforma anticapitalista 1 de maig de Reus, s'ha posat èmfasi en un dels lemes d'enguany: treballar menys per treballar tothom. El que no pot ser és que s'allargui l'edat de jubilació, el que no pot ser és que hi hagi tants joves a l'atur, el que no pot ser és que es facin un munt d'hores extres, moltes de les quals ni tan sols estan declarades i moltes ni tan sols remunerades. El que hem de fer és anar cap a una societat on es reparteixi el treball i on es reparteixi la riquesa. El que no pot ser és que cada vegada els rics siguin més rics i els pobres cada vegada siguin més i cada vegada més pobres. Els sindicats, Comissions Obreres i UGT, que s'han manifestat al matí a la Rambla de Tarragona, han alertat de la complicada situació laboral del moment i que s'ha vist agreujada per la pandèmia, i han denunciat la falta de polítiques d'ocupació, les pràctiques empresarials abusives i la necessitat de derogar la reforma laboral i la reforma de pensions. En aquest moment a la nostra demarcació tenim 61.000 persones a l'atur, tenim 40.000 persones que cada dia van a buscar menjar a entitats socials, tenim 27.000 persones que no cobren absolutament res, i això no ho podem permetre. Els polítics han de mirar de cara a les persones per solucionar els problemes de la societat. El problema de la societat en aquest moment és tindre una feina digna, amb unes condicions dignes, amb un salari digne. Realment els ERO que estan arribant ara són ERO de multinacionals, de bancs, CaixaBank, BBVA, H&M, Vic, clar. Són empreses que, clar, no és que tinguin pèrdues econòmiques, vale? Han deixat d'ingressar diners, X diners. A la tarda ha tingut lloc a la plaça Imperial Tàrraco l'acte unitari del Camp de Tarragona amb participació dels sindicats alternatius i els moviments socials anticapitalistes.